tenia uns rebuts per pagar de llum i aigua. Llavors em van dir la solució de que elles em prestaven els diners amb la condició de que jo, amb uns treballs socials, és a dir, si es feia una festa al barri, qui te diu una xocolatada o un berenar, llavors jo feia unes hores i elles anaven descomptant dels diners que m'havien prestat. I per mi, doncs, em sembla millor.